la força que tenen. Però jo els he de donar avui, i he de confessar aquí, amb sinceritat, i em sap greu, he de confessar un pecat. Aquí Sant Hilari Sacalm. Servidor ha col·laborat en l'elaboració del programa electoral de Vox. És un pecat involuntari, però he de confessar aquest pecat. I que soc pecador ho sé des d'ahir la nit, perquè resulta que a Barcelona ahir els veïns del Poble Nou vam rebre el programa electoral de Vox. No els recomano que llegeixin, la porqueria no cal que la llegeixin i espero que a Sant Hilari no els hi arribi això. Però quina va ser la meva sorpresa que el meu fill, que té 19 anys, doncs puja a casa, cap allà a les 9 de l'Estre, i em diu: escolta, pare, ha arribat programes electorals, diu, i el de Vox. Jo no li vaig donar més importància, però ell va dir, a veure què diuen aquests fills de mala mare. I aleshores, doncs, tots dos vam llegir el programa. I el programa diu 10 propuestas de futuro para España. Y la primera proposta és la següent. Defensa de la nación española hasta sus últimas consecuencias. Suspender, y això es concreta en les següents mesures, suspender indefinidamente la autonomía catalana por su infinita deslealtad con España. Ilegalizar a los partidos separatistas. Impedir que los golpistas queden impunes y blindar nuestros símbolos, en especial la bandera, el himno y la corona. Es preguntaran, i com és que ha col·laborat vostè amb aquest programa electoral? Doncs sí, he col·laborat de manera determinant, perquè vostès sabran que vaig ser jutjat a l'Audiència Nacional, vaig ser absolt en segona instància i la meva sentència ha creat jurisprudència. Per tant, a partir d'aquests moments, tots vostès estan emparats per la legalitat espanyola, per escridassar, per xiular a l'himne espanyol i al seu cap de l'Estat. Aquesta ha estat la gran victòria política i jurídica de l'independentisme en aquests darrers anys. La victòria, justament, s'ha de mesurar perquè els hi farem canviar la llei. Els hem guanyat amb les seves pròpies armes. I d'aquí ve que Vox hagi fet aquesta proposta, com la fa també el PP, perquè el Casado, amb unes declaracions al diari Marca, també va dir que volien canviar la llei per evitar que es xiulés a l'himne espanyol i a la corona, i per tant aquesta és una proposta per contrarrestar aquesta victòria nostra que es va produir a l'Audiència Nacional. Però clar, Vox què representa, a més de tot això? Vox representa la concreció i la conseqüència de les paraules d'un català savi, no independentista, però savi, amb un gran literat, un gran periodista, que era Agustí Calvet, que es va immortalitzar amb el pseudònim de Gaziel. I Agustí Calvet escriu, cap allà em sembla que era a primers dels anys 50, un home, a més, que coneixia molt bé la psicologia castellana, va escriure un llibre meravellós que es deia Castell endins. I Gaziel planteja un escenari hipotètic en el qual Catalunya volgués independitzar-se. I diu el següent: Espanya ni oblidaria ni perdonaria mai una secessió semblant, una mutilació del que ella considera la seva pròpia carn. I què passaria si això s'esdevingués? Es fa la pregunta al propi autor, en Gaziel. I sentencia el següent: tota Espanya ens cauria al damunt, com en una croada o en una guerra santa. I de què parla Vox? Quina és la seva paraula tòtem? Reconquesta. Perquè es plantegen reconquerir Catalunya. Però clar, com que tenim uns dirigents polítics que l'únic que llegeixen a tot estirar és algun tuit
perquè ells no els hi demanes que tinguin una gran cultura política, perquè, pobrets, tenen unes mancances que l'altre dia, al debat de TV3, ho dic amb pena, al costat del debat de Televisió Espanyola, i mirin vostès que els polítics espanyols no són res de l'altre dijous, però veies els polítics catalans i tots ells hi havia per donar-los €1 perquè anessin a fer un cafè amb llet. De la pena que feien tots ells. Però clar, com que això no ho han llegit mai, ara es sorprenen que hi hagi aquest partit polític que és Vox amb aquest discurs d'aquest espanyolisme recalcitrant, agressiu i que està disposat, com diuen ells en el seu programa electoral, a defender Espanya hasta sus últimas conseqüències. Per davant d'aquest escenari, què ens proposen els partits catalans? Què ens proposen aquells candidats els quals el diumenge tindrem els seus noms en una papereta de vot? I el vot cal raonar-lo. I més en una època en la qual la política s'ha futbolitzat fins a un extrem excepcional i els raonaments poc importen. Personalment, com que el meu vot és car, el meu vot no és barat, jo no regalo el vot al primer que passa. Si algú vol el meu vot, se l'haurà de treballar, me l'haurà de raonar i me l'haurà d'argumentar d'una manera notable. I els recomano a tots vostès que facin el mateix. Perquè si haguéssim fet el mateix durant aquestes darreres dècades, un altre gall ens cantaria en aquests moments i no ens tractarien com a infants polítics, que és com ens tracten avui en dia la gran majoria de la classe política catalana. I jo he tingut la paciència de llegir, per exemple, el programa electoral d'Esquerra Republicana de Catalunya. I el programa d'Esquerra Republicana, en un moment determinat, fixa com el seu gran objectiu en la política que ha de fer Madrid el següent: preconitzar la necessitat de diàleg i d'una resolució pacífica i negociada al conflicte polític entre Catalunya i l'Estat. Ja no diuen entre Catalunya i Espanya, ja parlen l'Estat, perquè naturalment tots vostès ja saben que els dirigents d'Esquerra Republicana és una gent que li té un gran amor a Espanya i que consideren els espanyols bona gent, i si n'hi ha algun que crida por ellos és simplement per les polítiques o per les mitjans de comunicació espanyol que generen aquesta aversió contra Catalunya. Com si en Gaziel hagués vist La Sexta. En Gaziel no veia La Sexta, els hi puc ben assegurar, no la veia. Però bé, això és el que diuen, ja no parlen d'Espanya, ja parlen de l'Estat. Són una gent que van dir que en 18 mesos marxarien del Congrés espanyol per anar a la República Catalana. Això ho recordem tots. I continuen estant allà. Per tant, jo el que em pregunto és per què els he de votar? Per què els he de fer confiança ara? Si en els últims anys hem passat d'una república catalana a una autonomia intervinguda, votaria uns fracassats. Per tant, el meu vot, la gent d'Esquerra Republicana, evidentment, no el tindrà. Però, a més, demanen de fer un referèndum a Espanya entre monarquia i república. No és que vulguin arreglar Espanya, perquè mirin, que en Bo volia arreglar Espanya, perquè no volia marxar. I l'home, i en Pujol, volien, i en Crot en el seu moment també, no? Volien encaixar-se a Espanya, arreglar-la per poder tenir una convivència més o menys correcta. No, aquests no volen arreglar Espanya, volen arreglar-los a Espanya. Diuen que volen marxar d'Espanya i abans de marxar els hi volen arreglar Espanya. Això és de boig. Això és de boig. Vostès saben d'algun moviment independentista que abans de marxar de la metròpoli els hi digui no, primer els hi arreglarem la metròpoli. S'imagina algú, George Washington, Thomas Jefferson o Benjamin Franklin, dient no, sa majestat,
el rei Jordi. No, abans de marxar, nosaltres li arreglarem a Anglaterra. Això és de boig. Doncs bé, es presenta una gent que, si no estan bojos ells, pensen que nosaltres doncs ho podem estar. Bé, després tenim l'altra opció, que és Junts per Catalunya. Crec que encara es diuen així, a aquesta hora. Si no, no pot dir. Junts per Catalunya, si vostès agafen el seu programa electoral, també hi ha un apartat en el qual diuen per què ells són el vot útil en aquestes eleccions. Aleshores, ho raonen amb un parell o tres de frases i acaben textualment amb que el vot útil és per fer, votar-los amb ells, és per fer efectiva la república. I esclar, jo em pregunto com dimonis un vot en unes eleccions d'una monarquia parlamentària espanyola serviran per fundar una república catalana independent d'aquella monarquia. Aleshores, clar, jo el que veig és que et prenen perruc. I jo, a qui vulgui prendre perruc, evidentment, no li donaré, com és natural, la meva confiança. Ens parlen també que hauran de frenar a l'extrema dreta. Hauran de frenar, doncs, a Vox. Tornem, doncs, a un escenari gairebé com el del 1936, que aleshores Catalunya era el baluard de la República. I vam acabar, doncs, com vam acabar. I totes aquestes campanyes, quan es plantegen així, en definitiva, el que fan és fomentar la por dels catalans. I mentre el català, i l'independentisme principalment, el tinguis amb aquest estat de tensió, de por, que ve Vox, que ve l'Abascal, que ve el 155, tindràs més facilitats per anar-lo controlant, perquè és més fàcil sempre controlar la gent quan té por. Per això les tiranies el que fomenten és la por, per mantenir a la gent a la cleda. Van a Madrid sempre amb dos tipus de mentalitat. O la de col·laborar, que és tradicional en el catalanisme polític, abans veiem doncs, en Cambó, Pujol, etc. O bé amb la mentalitat resistencialista. Hem d'aguantar. Per això, quan en Pedro Sánchez convoca eleccions, Joan Tardà, que s'hi va passar una colla d'anys al Congrés espanyol, i el full de serveis que pot presentar, quan dic el full de serveis em vinc a referir al full d'èxits, doncs hauríem de dir que és bastant limitat. Doncs en Joan Tardà va agafar i va declarar que si les coses van malament el 28 d'abril s'haurà de tornar a la resistència. Haurem de tornar al llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, no? És a dir, que és el lloc on ells es troben bé. En aquest estat sempre de reivindicació permanent. D'anar fent, en definitiva, el ploramiques i d'anar dient lo dolenta que sempre és Espanya i que és la que impedeix, naturalment, doncs que Catalunya pugui prosperar. No la seva incompetència, no la seva espòs, sinó Espanya sempre és doncs, la que impedeix que es puguin fer les polítiques que ells plantegen. Però clar, no volen que sortim d'aquí i no es planteja una manera d'anar a Madrid i tornaríem al principi d'aquesta exposició, que és la d'en Macià, que és la d'anar a perjudicar políticament i institucionalment Espanya. Perquè si la dependència fa mal, perquè si ens estan fent mal en tots els sentits, és normal que tu, si has de fer la independència, hauràs de perjudicar algú. I el perjudicat número 1 en aquest estat serà l'estat espanyol i la seva gent. Però clar, quan planteges això, et miren amb cara de dir però que et s'ha begut l'enteniment, perquè com que t'han imposat aquest estil d'independentisme de sagristia, de ser bones persones, perquè ja ho saben que els independentistes són fonamentalment bones persones. I esclar, les bones persones difícilment
poden plantejar una política a Madrid de perjudicar els interessos de l'Estat, que comportaria també, en bona mesura, perjudicar els interessos de tots aquells espanyols que defensen aquestes polítiques. I que els catalans es treguin la bena dels ulls d'una vegada per totes i canalitzin avui en dia la composició del Parlament espanyol. El 70% del Parlament espanyol, que conformen, més del 70%, que conformen ara, abans de les eleccions, PP, PSOE, Ciutadans, són els defensors de les polítiques de l'odi i de voler acabar amb Catalunya. A què ve, aleshores, aquestes expressions de frare franciscà, de dir que els espanyols són bona gent i que seran els nostres amics? En què es basen? Els vots són els que compten, els que dibuixen precisament quina és la psicologia d'un país o d'un estat en aquest cas. El 70% del Parlament espanyol, que representa el 70% del poble espanyol, odia i vol acabar amb Catalunya. I això s'ha de dir. Però, esclar, si planteges això, d'anar a fer aquesta política, et miren amb mala cara. Però, casualment, i ja per anar acabant, jo, fidel a aquests plantejaments, intento deixar-los també per escrit. I vaig escriure al diari El Món, on hi col·laboro habitualment, un article en el qual plantejava, si no recordo malament, el seu títol era Jo no estimo Espanya. I allà plantejava la possibilitat que s'havia d'anar al Congrés dels Diputats de Madrid a fer aquesta política que jo poc més o menys acabo de descriure. Aquesta política d'enfrontament i aquesta política de tensionar la situació i de perjudicar, naturalment, els interessos de l'Estat. El diari El Món va publicar l'article i després el propi diari em va fer ressò a través d'una notícia i aquí va haver el silenci habitual amb el qual et paguen quan tu tens un estil polític que difereix d'aquell estil polític naïf que és el que més o menys s'ha imposat en aquests darrers anys, majoritàriament, no absolutament, afortunadament. Però, clar, Espanya no ho veuen així. I quina és la meva, no sorpresa, però bé, si una certa va produir una certa sensació de curiositat, perquè em va trucar la televisió Intereconomia. Va trucar perquè havien llegit aquest article. Sàpiguen vostès que Intereconomia és la televisió de Vox en aquests moments. És a dir, el Julio Ariza, que era l'amo, com que el PP el va deixar amb el cul a l'aire, ara s'ha fet la televisió de Vox i ha fet bona aposta, perquè a l'Abascal vegin vostès que en aquesta campanya electoral només li concedeix entrevistes a Intereconomia. Bé, ja em truquen i em fan una entrevista. El locutor parlant d'aquest article i parlant, a més, de la possibilitat que jo deixava anar en aquell article, de dir, si hi hagués una candidatura que anés a Madrid amb aquestes condicions, jo hi anava, o sigui que comptessin amb mi. I el locutor va plantejar això i va dir, bé, escolti'm, el Santiago Espot està plantejant una política oberta i clara, és a dir, que ens traiem tots les caretes, això deia el locutor, i que, escolti'm, ell diu que aquí s'ha d'anar a fer mal a Espanya. Bé, jo vaig argumentar que sí, que s'havia d'anar a perjudicar Espanya, etc. Bé, ho van tomar el locutor bé, i al costat tenia un convidat que era un dirigent de Vox de Valladolid, que crec que sortirà diputat, un tal Fernández, si no recordo malament. I quan va acabar l'entrevista, aleshores el locutor li va dir al Fernández, diu Fernández de nom no recordo, li deia Paco, Antonio o com fos, diu, ¿te imaginas un cara a cara en el Congreso entre Santiago Espot y Santiago Abascal? Li deia. Sí, yo hombre. Lo que hay que reconocer, como mínimo, es que habla claro y tiene razón. Perquè jo el que vaig dir en aquesta entrevista va ser que la independència de Catalunya vindrà a través de l'ús de la força, no de la violència, de la força. I ells, quan veuen catalans que tenen l'aspiració de manar, veuen legitimat l'ús de la força.
El que no veuen mai legitimat és el que anomenen l'ús de la violència. Però l'ús de la força, que l'utilitzi qui mana, que ja ho veu bé. I aleshores va acabar dient, no, si jo l'entenc perfectament, però va acabar dient, però no nos hagamos daño. Ell ja va contemporitzar. No nos hagamos daño. Per tant, aquest és l'estil amb el qual s'hi hauria d'anar a unes eleccions espanyoles com les que poden fer, com les que seran el diumenge vinent. Com que no hi ha cap formació política, naturalment, que en aquests moments plantegi això, la posició d'un servidor diumenge serà quedar-se a casa. Cadascú que faci el que vulgui, però jo els he argumentat a tots vostès el per què un servidor es quedarà a casa i practicarà l'abstenció. I no la practicarà gratuïtament, sinó que la practicarà en base a una racionalització de la seva possibilitat del vot. I cal anar amb aquest estil a Madrid i tornem al president Macià perquè encara que no siguéssim independents, com a mínim amb aquest estil ens faríem respectar. I jo, si n'he de ser independent, com a mínim el que vull és que em respectin. Moltes gràcies. Doncs, vistes les intervencions d'en Jordi Fornes i en Santiago Espot, ara, si volen, podem passar a comentaris, preguntes, interpel·lacions. Jo, si volen, començaré fent una pregunta per retar el gel. Santi, com veus la posició del Front Republicà? Sincerament, el Front Republicà no conec en aquests moments, ho reconec, de la mateixa manera que m'he llegit el programa d'aquests dos, el del Front Republicà doncs no l'he llegit. Però tornaríem al mateix, pel que sospito, no es va fer una política de trencament. És a dir, es va fer una política de defensar, segons declaracions que jo he sentit, vull dir, no puc certificar-ho en base a haver llegit el programa. Però tornem una mica al discurs de fer efectiu l'1 d'octubre, de mirar si es pot fer una política en la qual es pugui reconèixer la possibilitat d'un referèndum acordat, etc. I per tant tampoc és que m'inspiri en aquest sentit molta confiança, sincerament. I també he de dir una cosa, i ho dic obertament, com ho he escrit a més, jo sincerament l'impulsor del Front Republicà, diguem-ne, quan es va presentar davant de l'Audiència Nacional com a precario, és allò que se'n diu en català, no tenir ofici ni benefici. I per tant, a mi em sembla una mica, diguem-ne, que això és anar a buscar feina. I jo anar a votar algú per donar-li feina, això no ho faré absolutament mai. Jo volia fer la mateixa pregunta que li he fet al company. I repeteixo, vull dir que de la mateixa manera que he agafat i m'he llegit el programa de Junts per Catalunya i d'Esquerra Republicana, no ho he fet amb el de Front Republicà, entre altres coses perquè, a veure, jo treballo, tinc una empresa i clar, tens les hores que tens, i vaig considerar més oportú fer això. Però no crec que porti tampoc gaire cosa. Jo també els dic una cosa, el de menys és que treguin els resultats que treguin aquí a Catalunya, el Front Republicà, l'Esquerra Republicana o Junts per Catalunya. Aquí l'important és que el diumenge el paradigma polític espanyol canvia de dalt a baix. M'atreveixo a fer un pronòstic. Crec que els resultats de Vox seran escandalosos. Em baso simplement, permetin-me, en agafar informació d'aquí i d'allà i de persones amb les quals he parlat. Primer de tot, s'ha vist l'èxit que han tingut en aquests mítings a València, Albacete, Ciudad Real, etc. Jo vaig tenir la santa paciència, no els hi recomano que facin aquestes coses perquè poden agafar un mal d'estómac, jo vaig estar a punt d'agafar-lo i per tant no els hi recomano. Però jo em vaig veure el míting que va fer l'Abascal per streaming a Ciudad Real.
La seva intervenció va durar uns 25 o 30 minuts. Ciudad Real, jo no sé si n'he estat mai a Ciudad Real, però jo hi he passat, no? Ciudad Real en fi, és un lloc perdut allà a la meseta castellana que hi ha, en fi, quants habitants pot tenir Ciudad Real? 90.000 habitants. És una mica més gran que Vic o Manresa, no? Tenen un pavelló de congressos fantàstic que van construir a l'època que Europa ho pagava tot. I va anar-hi, abans que Vox, va anar-hi el partit, el PP. El PP va agafar i va reunir 200 persones en una sala. El PSOE no va fer ni acte, va fer el que se'n diu vulgarment amb l'argot de campanya electoral canotasso. Canotasso és, va el candidat amb altres candidats, els micròfons de la premsa, un faristol, un roll-up i fa unes declaracions. Vox ho va rebentar amb 350 persones a fora. Això s'ha anat repetint tant a València com a Sevilla. Ahir el Confidencial titulava: des de l'època de Felipe González i Alfonso Guerra no hi havia hagut a Sevilla mítings amb aquesta, diguem-ne, d'aquesta grandària. Els hi ha fet un gran favor no anar als debats, això és cert, perquè als debats sempre vulguis que no, quan tu vas a un debat, alguna cosa fas malament, alguna cosa. I vulguis que no, el públic es queda també amb aquella cosa negativa. Ells no han anat i això els ha permès, en definitiva, sortir-ne indemnes. Però la gent jove a Espanya votarà, no tota, però gran part del seu electorat és la gent jove. Perquè als espanyols els hi ha passat també una cosa. En aquests últims 40 anys, com que es venia d'un franquisme, i clar,